Imagina que al teu poble de tota la vida el bar ha de tancar, o l'escola, perquè no hi queden alumnes, i que els veïns els pots comptar amb els dits a les mans. A Catalunya hi ha 947 municipis. Més de 700 tenen menys de 5.000 habitants. De fet, amb dades de 2021, 200 estan en perill crític de despoblament. Amb dades de 2024, el 61% del territori català és rural, però només hi viu un 4% de la població. La resta, a la ciutat. Dues Catalunyes, una que creix i una que es buida. Però la història no és només de sortida. Alguns tornen, o alguns comencen a fer arrels de nou. Com es viuen tots aquests canvis des de dins? Què vol dir marxar i què vol dir tornar? I sobretot, com és pels que s'hi queden? Avui El futur ja no és el que era, ens preguntem. El meu poble queda buit. És normal? Expliqueu-me una mica on som. Gerard, vols començar? Vinga, avui som a Montclar d'Urgell, un petit poble de la comarca de l'Urgell, al costat d'Agramunt, i amb unes vistes molt maques. I pertany a l'Urgell, però com a territori és a dins de la Noguera. I tu vius aquí? Sí. I has nascut aquí? Sí. I vostè no viu aquí, però ha nascut aquí? He nascut aquí, sí, els meus fills també han nascut aquí. I va viure fins Fins fa 5 anys, fa 5 anys. a Bonestis. Sí. Per tant, Jo no m'havia passat mai pel cap que havia de marxar d'aquí, mai. més de 80 anys vivint aquí. Sí, 85, no, 82, Ja. 83, no sé, no. Més o menys. No li havia passat mai pel cap que havia de marxar? No. Perquè era un poble amb molta vida. No, i era casa meva, filla única, no havia passat mai pel cap. Però llavors, el meu home, al segon confinament de la malaltia aquesta que va passar, va quedar amb una impossibilitat, la casa no la teníem acondicionada per ell, perquè havíem de pujar escales per anar a dormir, per anar al lavabo, a banyar-se i tot. I jo vaig dir als meus fills, no som al carrer, no ve d'un dia, però busquem-nos un pis en condicions d'ascensor i que hi puguem estar bé. On som avui i quina és la vostra relació amb aquest lloc on som avui? Mira, estem al Tet, un poble 100 habitants a l'Urgell, al costat de Tàrrega. Sí, això, al costat de Tàrrega, és un poble agregat, i estic amb el meu germà petit, el Pol, i el meu padrí, que és el Càndido. Llavors, a veure, expliqueu-me, vosaltres dos veu néixer aquí al Tet ja, no? I vostè, Càndido, no va néixer aquí? Jo vaig néixer a Tàrrega, jo vaig néixer tirant bombes, jo no tirant bombes i vaig néixer una mica d'estampida que diu. Entre bomba i bomba, una mica la vida. El 36, home, sí, el 36, sí. Però la teva família sí que era d'aquí del Tet? Sí, eren d'aquí al Tet, sí. Jo, al temps de la guerra, una mica abans, ja vam anar cap a Tàrrega, vam allí al carrer del Talladell, aquí no és que és el Talladell, i allí vam començar a fer uns anys. Després vam comprar un terreno anant cap allà al carrer Verdú, que en diuen la granja, que està allunyat, que tothom feia, hòstia, allà baix feu la casa, i entre tots, del dissabte i diumenge, de manobra, el meu germà i jo i el pare, de manobres, i 2 paletes, i vam pujar a la casa molt ràpidament. Expliquem una mica com ho sentiu, això. O sigui, què és per vosaltres viure aquí al Tet? Quin és el contrast quan heu viscut a Lleida, quan vius a Barcelona? I sí, una mica expliqueu-me això, com ho viviu. Jo crec que, clar, quan tu acabes d'estudiar el batxillerat o el que sigui, tens moltes ganes de marxar i de veure com és la vida fora d'aquí. Perquè no, aquí és tot molt reduït i molt petit, vull dir, la gent és sempre la mateixa des de que comences per volar és el mateix, pràcticament, la mateixa gent, mateix ambient, mateix lloc, fins que acabes. Llavors, quan acabes és allò de dir, he de marxar d'aquí una mica a veure què hi ha fora, i això està molt bé. De sobte la ciutat és enorme, i clar, llavors és en aquest moment que veus que això, que el món és enorme i que passen moltes coses. Tornes cap aquí una mica i veus que aquí la vida sí que és una mica com de veritat, no? Que és tot molt... és un espai, no sé, és com genial, de sobte no hi ha ni metros ni busos, és com tot superpausat i tornes a valorar una mica el que tenies abans, de dir, que aquí també s'hi està bé i sí que volia marxar per provar-ho, però potser com que aquí també la vida passa de veritat i és com molt tranquil·la i... Sí, és el que ha dit ella, que també vol sortir per conèixer altra gent, perquè aquí vulguis o no, des de petit t'has vist la mateixa gent, els mateixos amics i això, però també després és també, a mi és el que m'agrada, amb tota la gent que m'he criat de tota la vida, els teus amics, i això vull estar amb ells, també vull conèixer altra gent, però dic, també quan surts a fora trobes a faltar aquestes coses. Lleida és Barcelona en petit s'ha tornat ara.
Sí, home, per dins de Lleida és Barcelona en petit. No, sí, o sigui, el canvi que vaig veure és una brutalitat. Home, amb les distàncies que hi ha, però vull dir també d'allò... No, sí, de la gent que hi ha, o sigui, d'estar aquí, conèixer tota la gent, saludar a tothom, i allà, que no coneixia ningú pràcticament, dels cotxes que hi ha, del trànsit, etc. A mi se'm feia molt... És molt estrany. Com no conèixer la gent que viu al teu costat, això és una cosa que els veïns aquí, saps, que sempre que els coneixes, doncs allà, per exemple, jo vivia a un pis, doncs als del costat no els coneixia i els he vist molts pocs cops. I és una cosa que trobaves a faltar? Sí, per exemple, saludar aquí, conèixer tothom, etc., poder parlar amb algú, per si tens algun problema o alguna cosa que allà, com que no els coneixies i no tens confiança, doncs no podies fer. Però jo, pel confinament, jo no tenia confinament aquí. Clar. Jo sortia igual, jo em anava a la plaça igual a xerrar... Sí, nosaltres també, el Joan i jo també pensem, a vegades ho trobàvem a l'Antonio, el Ricard, i fèiem la xerrada. Sí, pel confinament una mica més lluny, però xerràvem igual. Vull dir... I jo voltava igual, jo feia quasi el mateix. Bueno, són els avantatges, també algun avantatge deu tenir estar en un poble molt petit, no? Sí, hi ha tranquil·litat. Llibertat. La canalla, volten pel carrer sempre. Sí. Ara tanquem la porta, però és que abans no tancàvem mai la porta un dia a la nit, No. Jo no me'n recordo que no tancàvem ni la porta. Impensable, abans. I ara sí? Ara sí, ara no te pots fiar de res, ni els pobles encara menys. I quan veuen algun cotxe o alguna persona que no dama l'atenció, el grup del poble ja posen de seguida. El grup de veïns va molt bé. Clar, és això, nosaltres ens coneixem tots, coneixem els cotxes. Fem vida tarda perquè aquí tenim com a molt... Som els que hi ha, saps? O sigui, 2 persones o així, coneixem de la nostra edat. Sí, ara l'estiu és això. Durant l'hivern sí que no hi ha pràcticament res, de serveis no n'hi ha, que això és una cosa que és difícil, no hi ha ni una botigueta, vull dir, que viures com a mínim. Però, bueno, 100 habitants, vull dir, tampoc podem demanar, tenim Tàrrega molt a prop, però sí que aniria molt bé. Sobretot per això, per la gent gran, per exemple, que han d'agafar el bus. Nosaltres agafem el bus per anar a l'escola, però a més també hi ha un bus que passa els dilluns per portar la gent cap al mercat, però és un dia a la setmana. Hi ha molta gent gran que no té carnet o no té carnet. Exacte, o que no té ningú que la pugui portar. Que també el bo dels pobles és això, que es fa molta xarxa entre la gent de diferent edat, vull dir que si qualsevol veí em demana que el porto a Tàrrega, òbviament el porto i si algú necessita alguna cosa també. Fins fa un parell o 3 d'anys venia la metgessa aquí al consultori, però ara ja no. Si tens alguna urgència sí que ve a casa i tot això, però venir aquí a visitar com a tal no. Per tot t'has de desplaçar, absolutament tot. Per tant, o tens un cotxe o... Un cotxe o no pots viure aquí. I en el meu cas, si no et desplacen, tampoc no pots desplaçar. Ells, perquè són joves, es poden desplaçar, però nosaltres no tenim vida aquí. Fins a primer de primària vas poder anar aquí a l'escola. Sí. I vas deixar d'anar perquè l'escola va tancar? Perquè va tancar. Per falta de nens? Sí, perquè just el curs següent anàvem a quedar 3 persones, 3 nens. Que fort. I com es viu això, que el poble s'estigui buidant? Molt trist, molta tristesa. És trist, perquè veus que un poble que a l'estiu s'omple, que dius, hòstia, hi ha tantes cases, hi ha tanta gent i després marxi tothom, és trist. A mi em fa molta pena. Fa molta pena, però molta comprensió també, perquè no hi ha vida i la joventut marxa a treballar fora i... Clar. És un peix que es mossega la cua, no? No hi ha gent i no hi ha serveis, i no hi ha serveis perquè no hi ha gent, no? Exacte, sí. És molt complicat. Encara que Artesa i Gramunt siguin a prop, els que som grans, si no ens porten, no hi podem anar. Com ha canviat el Tet? Això que diu comerços i serveis, abans n'hi havia? No, res, no, hi havia alguna, sí, hi havia a dalt allà, el racó, sí. Jo recordo 2 botigues que hi havia. Sí, 2 botigues, sí, em recordo també, sí. Bueno, no, que això passi a tots els pobles, és que es queixen, i Tàrrega també ho tinguin en ple de botigues i de manera també. El que diem, aquests petits, empreses petites, aquestes petites, han de plegar perquè no tenen ni substitut ni els pagos i això, han de plegar i tot serà d'això d'empreses grans i multinacionals i això. Sí, perquè el problema d'aquest poble és que hi ha moltes cases, però totes estan plenes i totes estan buides. Si totes tenen amo, no n'hi ha cap casa per llogar o per comprar compte que n'hi ha una. Saps? Totes les cases tenen amo. I llavors, clar, a l'estiu s'omplen per la festa major, i ara que hi haurà la piscina aquest any que estrenarem la piscina, suposo que encara durarà una mica més la gent al poble. Que la gent té la casa familiar i ja se l'ha quedat per estiuejar, i que els que som d'aquí o com volem venir a viure aquí tot l'any, doncs no podem perquè sí que hi ha segones residències, cases familiars, cases pairals, que
bueno, són de famílies i que venen aquí a estiuejar. Llavors el que passa és que si de sobte volem venir a viure aquí, tampoc no podem perquè no hi ha opció d'habitatge aquí al Tet, que sí que Tàrrega està molt a prop i tal, però no deixa de ser el Tet i el nostre poble. O sigui, m'agradaria molt més viure aquí al Tet que a Amb la Tàrrega. tranquil·litat que aquí, perquè Tàrrega ara es comença d'allò, home. Sí. Foten multes, no es pot aparcar en res dels dies, home, clar, la gent també comença a estar cansada. Bueno, és que és una capital de comarca i la ciutat és gran, Tàrrega ja. Sí, Tu perquè home. en tens el record de Tàrrega de d'allò, però jo ara vinc a Tàrrega i a mi no em sembla un poble. Jo veig la No, diferència entre això i Tàrrega, és que no, ja ho diuen Tàrrega, París, Londres, això de fa molts anys es diu ja, això no és d'ara, no, Perquè ara aquí quanta gent hi deu quedar? Que hi vivim, que hi dormim, jo conto que entre 50 i 60. 60 persones, Sí, més no. clar. I la teva vida aquí del dia a dia com és? Pues jo estic estudiant encara, estudio a Lleida, però bueno, ara sí que acabant la carrera i tot això, i al matí vaig a treballar a Artesa, i a la tarda torno, i llavors surto a passejar pel poble. Jo l'únic que no trobo ningú, estic content. Pues sempre vaig buscant a veure si trobo algú per parlar. Però bueno, a vegades costa. I entenc que ara dius que acabes la universitat, el teu pla de vida vols que passi per viure aquí? Sí, jo sempre ho he dit. Jo sempre he dit que he nascut aquí, creixeré aquí i moriré aquí. Sí? Sí, perquè jo sóc d'aquí. Això molta gent no ho entén, però bueno. Creieu que està tornant una mica això, que hi ha gent que... Hi ha gent que té ganes de de... venir al poble? Hi ha gent que té ganes de tornar als pobles, això sí que ho veig. Sí, oi? I per què creieu que és això, que hi ha gent que vol tornar? I què us sembla? Us sembla bé? Perquè jo penso que, a veure, des del meu punt de vista, que la vida a ciutat s'atura, col·lapse. La vida a ciutat col·lapse. Perquè la vida a ciutat és molt ràpida, bum, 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 una cosa rere l'altra. I aquí super tranquil·la, aquí les hores passen lentes, a la ciutat passen volant. Hi ha molts estímuls a la ciutat. Clar, jo aquí d'estímuls no n'hi ha. Pues jo a vegades me fico aquí darrere el castell a mirar cap baix i jo amb això ja em distrec. A mirar cap baix i si passa algun cotxe, adéu, o pare i xerrem, saps? Sí, jo em distrec així aquí. Nota molt, després de la pandèmia sobretot, que va molta gent jove, sí, jove en edat de tenir fill, vull dir, com gent jove, sí que van tornar, aquí al Tet no hi ha pràcticament cap casa per comprar i menys de lloguer, ara està tot ple. Bueno, sí, sí. Però pel que comentaves tu, sí, a Tàrrega. Se van en treball, i allà en Tàrrega i molts a Lleida, allà en poden, també vull dir, home, però aquí, els pobles, mira, de pagesia també, que quan es queda de joves, de pagesia, i a Tàrrega està ple de pagesos i només n'hi queda dos ara. I dos a Tàrrega han continuat els fills perquè tenen granges també. Els dos que a Tàrrega tenen granges, però en les nou cases importants els fills han pogut estudiar i guaita. I la prova és un de nosaltres, suposo, no? Clar, home, i tant. Em coneixes? No? Sí, alguna cosa conec, em sembla. No, no per vídeo, no. Clar, home, clar. Si estudien d'allò no volen això perquè pagès no fas de treballar i no t'ajuden, al contrari, et posen traves d'allò, doncs clar, la gent es desencanta també. Aquí baix hi ha unes cases rurals, aquí hi ha 3 cases rurals, i a vegades s'han queixat del soroll de les campanes i coses així. Jo penso, el soroll de la campana és el més bonic que hi ha. Sí. Sentir les hores que em piquen. Home, això va haver-hi bastanta polèmica fa uns estius, Sí. no? Que hi havia Sí. gent a Barcelona que anava als pobles i es Quan van vindre i el campanall està ahí, a los rellotges, pues jo els van veure. Però què es queixen? Segur, perquè ja has dit que aquí et quedes fins que... no? Jo guaita, fins a més de 80 anys. I tu, si t'ho pregunten, si li pregunten encara diu de Montclar, Sí, jo soc de Montclar. encara que ja no... És que soc de Montclar. Visc Cortesa, però soc de Montclar. Jo per ganes, jo sí que voldria viure aquí, formar una família aquí sí que voldria, perquè vull que els meus fills, o sigui, jo quan era petit, amb 7 o 8 anys, ja voltava pel carrer amb l'Òscar, que és un amic meu aquí, jugant a la pista, a la piscina, etc. I sé que, per exemple, si vaig a Lleida o a Barcelona, això no passaria, això. Però sí que és cert que el treball i això, la feina, pues, sí que sé que és complicat de trobar feina, per exemple, o a Tàrrega. Llavors, pues, però per ganes jo crearia la meva família aquí.